Ferrer, HP, Catalana Occident, Eurofragans, Sorea, Moventis, Reserva Ibèrica i Estudi Gómez. Ha arribat la festa major. Us ofereixen la festa major de Sant Cugat. I ara mateix, com veureu, ens trobem a punt de començar el correfoc infantil. Ja estic aquí amb un parell de diablons que ens explicaran una miqueta el que fan, perquè tinc un cremador i tinc un portador a la bèstia. Som de les poques colles que li tenen bèstia infantils. Com es sent portar una bèstia a una edat tan temprana? La veritat que és un honor, no? Portàvem molt de temps ja l'any passat treballant-ho i bueno, vam poder presentar la bèstia i la veritat que estem molt contents del resultat. Doncs explica'ns una mica el pes de la bèstia, quantes carretilles hi podem portar, per la gent que potser no hi coneixi, una carretilla és el que podríem dir el coet artificial que portem diables i que treu les espurnes i que al final és el que fa l'espectacle com a tal. Quines serien una miqueta les especificacions, si ens la pots dir, d'aquesta bèstia? Sí, bàsicament són 14 quilos, està feta de porexpan i poliestirè i com veieu té 5 punts de foc al morro, als quals se li pot posar a cadascun una carretilla, com bé deies tu. I res, es poden ajustar les tires per intentar-la fer el més accessible a les diferents mides de cada diabló. Doncs moltes gràcies. I ara, parlant una miqueta de tot, com diria, ara, com diria, escombraria una mica cap a casa meva un cremador com jo. Com es sent cremar festa major un dia tan important i tan significatiu pel poble com nosaltres? Increïble, jo m'ho passo molt bé, tota la gent que s'anima i és el millor. Que tots estiguin contents i és l'important. És important. Tens alguna expectativa per algun esclat final o alguna mica, alguna figura on hi destaquis? Bueno, l'escombra. L'escombra? Sí. Anant amb el petardo per aquí terra, escombrant una miqueta, a veure què passa. Doncs mira, sort, foc i pólvora.
festa major.